Creu-me, i t'ho dic ben sincerament, que m'havia promès de totes totes passar de llarg per la torrentada de merda i de diarrea mental que és el cas de l'agressió d'en Fede Valverde del Madrid en Àlex Baena del Villarreal. Però el tassó de merda m'ha vessat. M'ha vessat escoltant aquestes paraules d'en Tomás Roncero, mira. Si es verdad que él escucha eso, cuidado. Entonces a mí lo que me dicen es que Fede, pues lo gente es que eso es una cosa que lo tenía a flor de piel. ¿Cómo vas a ponerte aquí de parte de nadie? O sea, yo por supuesto un puñetazo nunca está justificado, pero cuidado. Si es verdad que él escucha eso, cuidado. Yo no me quiero ver ese pellejo. No lo justifico, pero ojo, que si es verdad lo que le dijo, cuidado. Es decir, o estás justificant. Justifiques que qualcú exercisqui la violència física per passar comptes davant d'un altre. En Baena posa que li digués el que li va dir del seu fill. Està justificada la galtada. Escolta una cosa, on posam? Qui posa el nivell de quan està justificada la violència? Perquè per ventura, per un altre, el llistó està més baix. I simplement que se fiquin amb el seu aspecte físic, com que ell té un trauma amb el seu aspecte físic, li provoca un torrent d'ira que justifica una galtada. Oh, escolta, la intensitat de l'agressió, qui ho marca? Perquè aquest home va optar per una punyada, però per ventura per una altra, una punyada no basta. I el que s'ha de fer és fotre-li una pallissa que el deixi mig mort. A més, alerta, perquè per ventura per una altra se justifica que hi hagi una guinevetada. No ho sé, qui posa el nivell de l'agressivitat, de la violència? Escolta, la violència física no s'ha d'exercir mai. El futbol, per bé i per mal, és referent per un munt de gent, per autèntics anormals que no tenen res dins el cap i que són adults i que s'ha d'anar alerta amb ells i sobretot pels infants. Jo com li dic ara en el meu fill si un dia un partit qualque nit li diu qualque cosa i li ferra una mamballeta? És que ho estàu justificant. Escolta, la violència física no s'ha de justificar mai, mai de la vida. I sap que és el més trist de tot? Que és pur hooliganisme. Imagina't tu que en Vinícius està a l'aparcament després d'un partit llegint els whatsapps i apareix en Gavi i li fot un hosti perquè s'ha cagat en tota la seva família morta i en no sé quanta gent més. Ho defensaríeu? No, seria tot el contrari. Que no s'ha de justificar mai la violència física. Mos estan posant a un nivell que mos fugirà de ser mans.